sabràs que arribes als 22 graus. Li poso un demòmetre? Sí. O bé, a veure... Ai, perdona. És que quina colla. Dic per país allò... Compra un termòmetre? No. Antiga és. El posem ple d'aigua. No, ja, tu perdona. Per febre que és molt fluixa, molt forta, de fil, totes les diferents categories de sucre.